Què passa, xavales? Com estem? Aquí estem en una partida en Kinoder Totem que durarà entre 3 i 4 hores, no? Sí, de 3 i 4 minuts, potser. Bueno, ens hem enganxat a fer les partides amb restriccions, vale? Però ara ens hem ficat una restricció més dura, saps? I que tallarà bastant, saps, el ritme de la partida. Passarà de 3 hores a 3 minuts, així Sembla que, que t'has bueno. enganxat tu, a les restriccions. Una Sí, mica a part de bueno, masoquisme. sí, una mica sí. Però bueno, aviam, és que si no fem una partida que ens duraria tota la vida, saps? Perquè en aquest mapa podem arribar Sí, a tio. ronda 999 si volguéssim. Loco que el de Risa... El de Eh... Risa. No, de Risa no. De El de Haha. Risa. Power on this. It's like Eh... deja vu all over again. Em passava 15 gigas, 15 gigas, a mi un 15 terç gigas. d'això. Un terç. I mira que no vam arribar massa alt, eh? Podríem haver arribat Un més. terç? Com ho fas? Compra't una arma Ja m'ho explicaràs. i mata. Ah, bueno, perquè se'm gravava quadrat. Com? Ah, Se'm clar, va perquè gravar se't quedava quadrat. que... Uala. Vale, vale, sí, sí, fem una cosa. Jo faig Sí, aquest... comprar armes i ja està. No, això de les armes. Encara no cal. Perquè quina dona, sí, aquí només necessites 1.000 de pasta i mira, jo ja tinc comprat tot. Ja està. No, tio. Ja no puc comprar res, o sigui, estic el més xatat que puc estar. També és veritat. Vale, pues això, no podem obrir portes, saps? O sigui, les portes no existeixen, és només aquesta sala i ja està. I no sé si poden haver perros amb aquest... O sigui, sense obrir Aquí portes. dalt i això... em sembla que sí, no? Suposo que sí. Bueno, llavors, ara que ja tenim plantejades les restriccions, quin és el target? El target, el que puguem, francament. Sí, sí, això sí, però Crec jo que què no. sé, necessito un reto una miqueta, no sé. I Aviam, aviam. pensa que anem 1-3, o sigui, de 4 retos que ens hem plantejat només hem superat un. I que tampoc ens l'havíem plantejat explícitament, però bueno, és igual, Va. diem que compta. Ai, jo crec que arribant a ronda 5 ja és més que suficient, No, ronda 5 és per... En ronda 5 arribem amb el cuchillo. Sí, sí, ho tens claríssim. No, jo penso que, jo què sé, ronda... És que 10 és massa, però va, sí, 10, 10, ha de ser 10. No sé si arribarem a la 10. Tenen complicat. Buah. Ei, ei, mora't. Mora't! Ara. Vale, ara sí que és moment de comprar-me l'arma. Contra les dos. Ara, Ai. cuidado. Ja estem Que a la 3. ha tocat un... Espera't. Vale, munició, recarga, tiro un monitos, vale? Shot flesh. Tires monitos. Sí, les granades aquí gastades. Ah! Pobre Nicolai. No. Bueno, hay que tirar una caixa. Ah! Això no es pot penjar a YouTube, tio. Que tot d'esbàstiques per tot arreu. Vinga. Bueno, La hem de Olimpia. jugar al Black Ops 3. Hòstia, en el Black Ops 3 seria tope de fàcil, perquè hi ha el Carmel aquell que et dona totes les millores, o sigui, tots els sucs. És veritat. Buah, que aquell joc, ho sento, però... M'agradaria aconseguir el 3, Ah, està a 20 pavos per Steam, diria. Per Steam. I a més, sí, bueno, a 15 i amb 20 pavos t'inclou també un DLC. Amb 7 mapes així antics. Hòstia. Pues Però ja guai, provaré. ho vaig pillar. Si no, en Eva, loco. Bueno, estem parlant d'això, no és cap vídeo patrocinat, això ens han pagat centenars de milions de Treyarch per anunciar això. Però si ens ho volen pagar, doncs no parlem. Esclar, tio, un sponsor. Nice. Sí, sí, tan útil. Serveix a molt. See you rake. Die, you undead flesh sores. Joder, loco, ja portes 20 headshots. Per què sóc tan malo amb els headshots?
tio, aquí els punts és igual, No, no, no és pels punts, és per les estadístiques. Que portes només 12 més de kills i em portes 14 headshots. Vale, ara començarà a complicar-se ella, però ens queda encara la meitat de rondes. No, jo crec que podem, o sigui. Lo important és no morir. Bueno, Sí. en tots els reptes i modos i tal, però aquí, clar, si un mor és difícil, que t'aviso. Vigila, vigila, que venen. Vigila. Sort que m'has avisat, No! Ah, merda, loco. Lo important és no morir Sí, sí. 2 segons després. Tira, bombardeja el fucking place, nice. Llavors, No, no arribo. Vale, ves disparant. No tinc bales. Bueno, tu filla. No em vinguin per darrere, vale. Hòstia, merda. Ràpid, ràpid, ràpid. Buah, tio. Ràpid. Joder, en serio, crec que no arribem a la ronda de un. Ja t'ho he dit, loco, t'ho he dit. Was right twice a Crec que day. ens hem fumat 3 porros, tio. I a més Buah, perros. Ai, costa molt, els perros sense... Buah. Sense cap arma bona ni res. Bueno, tenim Estiguem l'Olimpia. replegats en el L'Olimpia tio. fa mal, almenys. Sí, però triga molt a recarregar. Pues ahí estoy, recargant. Estic recarregant, Jo també. Ah! Corre, corre. Merda, moro. Camina, camina. Corre, corre. Has de córrer. Sí, sí, sí. Corre. Corre, corre, corre. Corre. Hòstia. Ai, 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 ai. Que m'emporta una pallissa, gitana. Joder. Què està passant aquí, loco? No. Són 3 cops, no, els perros, ara que hi penso. Mira la part bona, ens emportarem un... Ens emportarem un... Però quants hi ha, tio? Hi ha 50.000, sembla la ronda 20. No, m'ha matat, tio. Buah. Sí, sí, ves disparant o fent, jo què sé, tio. Escuplis, si pots. Quants n'hi ha darrere meu, quants n'hi ha? 3. N'he agafat un, l'he frenat. Una. Nice. Vigila que havia un altre. Sí, va, No sé si em dóna dale, temps, dale, dale, dale. Vale, bona. Sucking maggot horse. There Ai, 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 corre, corre. Hòstia, espera que estic recarregant. Però què me sona, tio? Compres munició, fes... Bueno, és veritat, no me'n recordava, tio. Estic acostumat a jugar normal, vale? Joder. Bueno, ens queden 3 rondetes de res. Joder. Vale. Tu cobreixes les 2 portes aquelles o...? Sí, aquestes dues d'aquí, no? O les de dalt? No sé, tio. Vale, va. Va, jo cobreixo aquestes 2, tu la de dalt, les 2 a l'esquerra. Vale. Buah, comencen a sortir molts aquí. Haurem de començar a fer voltaretes. T'ajudo, aquí, que t'estan... Sí, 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 sí. És que a dalt també estaven sortint un Sí, sí, huevo. és que quan hi ha una porta on surten bastants, és impossible. Vigila, vigila, que venen. Vale. Venen per tot arreu. No què? Que bona. Aquí sí que les agafo sense dubtar ni un cop. Sí, sí, sí. I tu penses? Ei! Joder. Buah. Estan sortint un huevo de dalt. Cuidado, el Fuck. Portos és igual. Merda, tinc un problema. Te'ls he matat, te'ls he matat. Bueno, Merci. Encara... Oh, corre. Bueno. No sé per què. Oh, nice. now they're not. Nice. Such is life in the compra munició encara que... Hombre, tinguis bastanta. i tant. Sí, hi ha punts infinits aquí ja. Buah, l'Olimpia, t'ho juro, és inútil, tio. T'ho Triga dic. massa. Com a molt per canviar d'arma, però... uf. És que no fa res, tio. Haurem de començar a caminar, Hòstia. Ei, Insakill!
Que bona, buah. Anem a matar tots els que puguem, eh? Sí, voy. Ai! Corre. Ara ja toca caminar, Quasi em maten. Ja toca fugir d'ells, perquè si no, no... Ai, què estaven fent fins ara? També, vale, real facts. No! Cuidado, que s'acaba. No! Que cabrón, corre. Estic mort? Ah, vale, sí. Buah, Vinga, va. corre. Corre. No! Corre, No et cony! moris, no et moris. Estava jupint. Per alguna raó. Cuidado. Tenim un problema, doncs. Oh! Ui! M'ha donat! Tranqui. No. Què cony? Però ja m'havia tocat la... Vale, ens queda una ronda, tio, no ens quedem aquesta. Vinga, va. Però ja he agafat la nuke. M'ha matat. Bueno, és igual. Ha sortit bé al final. Vale, si superem aquesta ronda, Vale. però si no ens quedarem a una, un altre cop. Home, però estaria bé que anem en la mateixa direcció a l'hora de girar, perquè si no ens trobarem com ha passat ara. Sí, totalment. Vale, ja Hòstia, venen. buah, és que estem deixant la porta Anem oberta. fent la volta. Sí, és que ja no es pot frenar. Vale, doncs anem voltant així. Sí, I ens sí. carreguem tots els que vinguin per davant. No sé si és bona idea. No! Joder, macho, de veritat, que puto manco soc. Dios, la de penya que ve per tu. Espera, m'aparto del camí, que si no et molestaran. Et molestaré, més ben dit. Ei, què cony? Hòstia! Corre. Oh, Estàs mort. Dios, tira bombes a tope. Intenta matar algun perquè et toqui una nuke o algo. ja, però zombi que mato. Estaré morta. Uai! M'estic intentant apartar. Uai, impossible, Ah, tio. que mal. Dios. Que difícil, tio. Jo crec que havíem de seguir cobrint les portes, És que les hem deixat obertes. És que comencen a sortir un huevo i ja no pots cobrir. Ja, però intentar-ho, perquè jo què sé, amb alguna cosa que anés sortint, una nuke, una calavera i tal, podíem anar tirant. O sigui, clar que depeníem de la sort, però no sé, és que donant voltes, tio, és impossible. O sigui, és que... Real. Bueno, s'ha intentat. S'ha intentat, Un exacte. 4. El joc ens porta una pallissa tremenda, loco, de veritat. Bueno, aviam, ronda 9 sense obrir portes no està mal, o sigui... S'ha Ja, intentat. Que mal. Uah. Bueno. Esperem que hagueu disfrutat d'aquesta mini partida que ha durat res. Ha durat un segon. Perquè som uns putos mancos. Sempre ens quedem a una ronda, tio. Ens quedem una ronda. Bueno, tio, és que tenim objectius molt ambiciosos a la vida. Sí, Normal. ser bons en el joc. Normal el fracàs, però del fracàs s'aprèn i es va superant, així que a l'1-4 ja el remuntarem, a poc a poc. Sí, sí, aviam. Pots aprendre, però ja portem 1-4, saps? Sí, però... En algun moment ens adonarem que no n'estem aprenent. Bueno, pot ser que ens enfonsem en el pou del nostre fracàs, però també pot ser que ressorgim. No, Farem ja aquest anirem mateix veient. challenge el farem en el Black Ops 3. Però què passarà? Pues ho veurem en el següent episodi. Exacte. Bueno, Vinga, bye bye. adeu.